El petonet. L'àvia Ossa envia un petonet de lluny. L'osset l'agafa al vol. Mua! L'osset li fa un petó a la Miu perquè és el seu aniversari. Mua! La Miu li fa un petó al conill perquè està una mica xof. Mua! El conill li fa un petó a la trogeta per demanar-li perdó. Mua! La trogeta li fa un petó a... A qui li farà la trogeta? La trogeta te'l fa a tu, perquè et mereixes aquest petonet i molts més. Mua! I el teu petonet, per a qui serà?